Hola, com estàs? Jo sóc el Ramon de l'Institut. Estem segurs que has rebut i seguiràs rebent molt sovint anuncis de formacions en coaching. I aquest vídeo també ho és. Davant d'una promoció d'una formació en coaching hi ha tres possibles reaccions. La primera és pensar, vale, ja està el Ramon de l'Institut anunciant un curs de coaching prometent no sé quantes coses, no? Prometent la felicitat eterna, prometent la felicitat fàcil, ràpida. I clar, com que està de moda tot això del coaching, doncs un altre que puja al carro d'oferir cursos de coaching. La segona opció és pensar, caram, vaig a deixar que el Ramon m'expliqui una mica per sobre què és això del coaching, perquè potser m'interessa. I la tercera reacció possible és pensar, ostres, tenia ganes de fer una formació en coaching, vaig aprofitar que el Ramon m'ofereix la possibilitat de fer-la, a més aquí a Tarragona, i a veure quan comença, quan em puc inscriure. Pels que reaccionen de la primera manera, de la manera una miqueta més bel·ligerant, per dir-ho així, doncs teniu raó. El coaching a vegades promet, no el coaching, sinó qui fa coaching a vegades promet coses que són difícils de complir. Nosaltres a l'Institut no ho fem. Nosaltres a l'Institut creiem en aquesta frase que en castellà diu alguna cosa així com a Dios rogando y con el mazo dando. Coneixeu aquesta expressió? Nosaltres sabem que no es pot prometre res que no inclogui una feina personal, una feina que a vegades és dura. I després, a vegades, amb aquesta feina dura, doncs no n'hi ha prou, oi? I s'ha de confiar en que les coses a l'exterior també acompanyin. Però que les coses a l'exterior hagin d'acompanyar no ens allibera de lluitar nosaltres i de fer el que ens toca. I precisament el coaching que fem aquí a l'Institut el que fa és proporcionar-nos les eines adequades perquè almenys la nostra part quedi coberta. A més, no hi ha res més de moda ara mateix que criticar el coaching. El coaching està de moda, però criticar el coaching sense conèixer-lo també s'està posant de moda. Pels que reaccioneu de la segona forma, dels que voleu saber què és el coaching, doncs ràpidament, el coaching és una metodologia, és una tecnologia que ens ensenya a anar d'un lloc on està la nostra vida, d'una forma de viure actual, a una forma de vida que nosaltres podem definir i podem dissenyar i podem treballar per aconseguir-la. A més de definir aquesta forma nova de vida que volem per nosaltres, també podem cuidar dels nostres processos mentals necessaris per aconseguir-la. La motivació, la presa de decisions, l'afrontament d'obstacles, la resolució de conflictes amb agents exteriors o amb nosaltres mateixes. Tot això és el coaching. A més, la formació en coaching aquí a l'Institut ens prepara com a professionals del coaching per poder oferir els nostres serveis de coaching a altres persones. I pels que reaccioneu de la tercera forma, els que teniu ganes ja de començar una formació en coaching, heu de saber que el proper dia 5 de febrer comencem aquí la certificació en coaching. Una certificació de 100 hores on aprenem els principals models, les principals eines d'aquesta disciplina. Encara hi ha algunes places i les inscripcions segueixen obertes. Recorda que el dia 5 de febrer comencem, és un dissabte, i ens encantaria comptar amb tu. Res més, moltes gràcies i fins molt aviat.